Hola, què tal? Molt bona vesprada. Avui és dimecres sant i avui anem a posar el punt i final al recorregut que estem fent per les 18 germandats de la Setmana Santa de Gandia. Recorden que demà parlarem amb membres de la Junta Major, el president i la padrina de la Setmana Santa i també amb el regidor delegat de l'Ajuntament de la Setmana Santa en l'Ajuntament de Gandia. I també pararem, dedicarem la meitat del programa de demà a parlar sobre la revista oficial de la Setmana Santa de Gandia, El Passio. Aprofundirem en aquesta revista. Però avui tanquem amb dues germandats. Una pista per a que sàpiguen la primera parada en aquest recorregut. Esta revista, L7D, i l'altra, Les últimes mirades. De ben segur que ja sabem que estem parlant de la Real Il·lustre Hermandat Nostra Senyora de Los Dolores. I ens acompanyen la seva cambrera i el seu germà major, Clara Carbonell. Clara, molt bona vesprada. Bona vesprada, Dani. I Joan Estornell. Joan, molt bona vesprada. Molt bona vesprada, Dani. Bueno, un any ha passat ja des de l'última xerrada que fèiem en este mateix raconet en l'hotel RH Bairén, en Spa. Ganes de que arribi perquè, Joan, anem a recordar que la vostra cambrera és de la que anomenem cambrera Covid i enguany normalitat absoluta. Suposo que ganes de que arribi tots aquests moments, no? Sí, la veritat és que sí. L'any passat ja va ser pràcticament normalitat. La pluja no us va afectar a vosaltres? No, nosaltres no, perquè hicim un dijous sant i va ser dimecres sant, el dia de la pluja. I amb moltes ganes, ja amb moltes ganes de sentir, de veure, de tornar a experimentar l'anar darrere de la Verge. Així és. Bueno, és la penúltima Setmana Santa com a cambrera i com a germà major. És el tercer any teu. El tercer. Però sembla que tu vas a seguir un poc el camí del germà major, que Joan, l'any que ve sembla que serà la teva última Setmana Santa com a germà major. Així ho diuen els estatuts i així serà si no passa res estrany. La veritat és que he esgotat ja el primer període de 4 anys, vaig renovar en plena pandèmia i bé, els estatuts es diuen que només podem estar 8 anys i jo crec que també és bo, no?, que pugui entrar gent nova, que li doni també un aire diferent a la germandat i sense problemes a la fila, com se sol dir en aquests casos. Però ahí estaràs. Evidentment, no? Tirant totes les mans que facin falta. El que faci falta, però sempre des d'un segon plànol. Així és. Bueno, no sé per on començar, perquè teniu tantes coses a contar-nos. Anem un poc per ordre, i això es porta al dia de demà, dijous sant, que a les 10 de la nit, a les 22 hores, arranca la vostra processó, que una hora i mitja després tindreu les últimes mirades amb el Cristo Yacente. Tornarem en directe, estarem ahí en Telesafor. Repetiu l'experiència perquè és més que grata, no?, el de les últimes mirades. Bueno, pensem que va ser un acte que va agradar. La plaça estava plena de gom a gom i pensem també que enguany va agradar més perquè hem tingut un any per continuar treballant en aquest acte, cuidar aquests detalls que sempre passa, no?, al ser l'estrena, i crec que va agradar més a la gent avançar simplement que van detectar que hi havia molts minuts els quals no passava res, per tant l'acte serà més reduït, més curtet, però pensem que serà igual d'intens o més que el de l'any passat. Qui vulgui que isca al carrer és a la plaça Major, que és la final de la processó. És a la plaça Major, en la final de les dues processons, i ens encarregarem de recrear un ambient molt propici per a l'oració i per al recolliment, amb una plaça a fosques, 100%, i, com no, tindrem altra volta l'altra oportunitat d'escoltar el Mater Christi Dolorosa de Juan Miguel Terrazas,
que és una peça que es va convertir-se en l'himne oficial del, d'este acte. Clara, este moment novedós l'any passat, naix amb tu com a, sí, com a germana major, suposo que tot un luxe, i tornaràs a repetir-ho en este 2023. Sí, la veritat és que va ser molt emocionant, era algo molt novedós, i és el que el mateix que diu Joan, ja n'hi havia algunes cosetes que s'havien de perfilar un poc, però l'acte va ser molt emotiu, va estar molt bonic. Pues el podrem tornar a seguir aquelles persones que puguen que vagin, que val la pena, no? Val la pena, a més és un acte de Setmana Santa, no és un acte ni del Yacente ni de la Dolorosa, sinó és un acte per a la Setmana Santa de Gandia, i aquests actes són els que fan grans la Setmana Santa. I, bueno, qui no pugui anar, per la raó que siga, per qüestió de salut o tal, sabem que molta gent en moments puntuals no pot, per qüestió sobretot de salut, i opten per Telesafort per seguir-ho, pues que sàpiguen que tenen aquesta oportunitat demà dijous sant d'estar amb vosaltres a través de les càmeres de Telesafort. I amb les últimes mirades tenim este llibre. Sí, és un llibre que ja vam presentar l'any passat en companyia de la presentació oficial de l'esdeveniment, i en el qual podem trobar tota la informació del que suposa les últimes mirades, no? Aquest moment màgic, no? Entre el Nostre Senyor i la Mare de Déu en els moments més cruels, no? Quan veu que el seu fill està enclavant-lo en la creu. Com va dir el bisbe auxiliar, don Arturo Ros, que va vindre a donar una conferència en guany, és un llibre que no passa de moda i que es pot llegir en qualsevol moment. Així és. Bueno, i parlant de llibres, tenim una tradició literària, editorial important. Tenim, clar, no podia faltar, Los Siete Dolores, L7D, és el nom de la capçalera d'esta real il·lustre banda Nostra Senyora de los Dolores. Esta és l'edició número 39, ni més ni menys. L'any que ve la 40. La 40. Ja estem treballant. L'aniversari. Esteu satisfets amb el resultat d'esta edició? Jo crec que sí, que és una publicació que està consolidada, que cada any es costa, pues això, actualitzar-nos, molts esforços, moltes nits, perquè ho fem nosaltres, no ho fa ninguna empresa. I pensem que s'ha convertit en tot un clàssic de la Setmana Santa, amb uns continguts molt variats, en els quals conviden a la reflexió, obrin debats, i sobretot hi ha un espai molt reservat també per als més menuts, com és el nostre particular Lola, en aquest audioconte, que enguany va sobre el Triduo Pasqual. Així és. Bueno, recordem, està la foto del rei Felip, per allò de real e il·lustre, hermandat Nostra Senyora de los Dolores. Bueno, està a l'abast de qui vulga, està en les llibreries, en Ambra. No, en Ambra Llibre. Les últimes mirades. Es pot aconseguir en Ambra Llibre. En Ambra Llibre. És de fàcil accés. Bueno, com dieu així... I este, Dani, perdona que digui el talle, poden aconseguir-ho de forma gratuïta en la versió digital a través de la pàgina web dolorosagandia.com. Dolorosagandia.com, versió digital, de forma gratuïta. Convidem que ho facin perquè val la pena. Bueno, com dieu així, la presentació, enguany ens apropa a una efemèride molt important per a la Real Hermandat, com lo és el 70 aniversari de su refundació. Això és enguany, el 2023, no? 70 anys de la refundació. Pareix l'altre dia, però ja han passat 70 anys des que es refundara la Germandat. Possiblement la Germandat és de molt abans, del segle XVIII. Però bé, la informació que tenim, malauradament amb la Guerra Civil va desaparèixer tota aquesta informació que hi havia en la col·legiata, ens porta a fets concrets i que estan testimoniats a aquest any 53, quan es va refundar la Germandat de la Dolorosa. Per tant, des d'ahir fins ací han passat aquests 70 anys amb 11 germans majors que tots han fet una llavor impressionant a favor de la Germandat i que gràcies a tot el treball que han fet tots els anteriors avui podem parlar de la Dolorosa, de la Real Dolorosa. Així és, un gran equip. A aquest número de 70 anys ara afegirem un altre número que és el 40, ara es parlaràs, Clara, però abans, el 26 de març, suposa que un balanç més que positiu d'aquest concert que fèieu, no? No podíem estar d'una altra manera que contents, satisfets, pletòrics per aquest concert que vam fer. És el tercer concert d'apertura de la Setmana Santa de Gandia amb la col·laboració de l'Ajuntament de Gandia, i la veritat és que estem molt contents perquè el Teatre Serrano estava ple de gom a gom. Aleshores, la gent va mostrar la seva vessant solidària i vam arreplegar 3.000 euros que vam destinar a les dues accions socials que teníem previstes, com era Càritas i el Preventor Infantil Nostra Senyora de l'Amparo de Real de Gandia. Per tant, contentíssims i amb ganes de continuar amb aquesta iniciativa
que pense que paga la pena. És l'aportació, no?, que feu també, una de les moltes aportacions, és el patrimoni musical de la Setmana Santa, sense oblidar aquesta peça solidària que acabes de comentar. Sí, i a més, perquè van tindre l'ocasió de poder escoltar, no?, aquesta peça de Mater Christi Dolorosa en un espai tancat. Perquè sí que és cert que es va estrenar l'any anterior en la Plaça Major, sí, però la veritat és que no sona igual amb un recinte com el Teatre Serrano. La veritat és que la gent, jo crec que es va borronar, no? La gent es va estar emocionar a l'escoltar aquesta peça. Estàs assentit en el cap. És que va ser un èxit. La veritat és que ens van donar l'enhorabona tota la gent que va vindre i agrair també a la gent que participa, no?, i col·labora per a que nosaltres també puguem fer aquest acte solidari. Així és. Bueno, 70 anys de la refundació i coincidís amb els 40 anys de que podien ja eixir dones en el pas. O sigui, que crec que en la Setmana Santa de Gandia són 40 i pico anys en el que podien ja eixir dones, però en la nostra en concret, en la 40 anys, dolorosa, 40 anys que poden eixir les dones, cosa que per lo menos va avançant-se. I sí, de fet, i tant. També dir-vos que com a nosaltres, ens custodia la policia, el cos de policia nacional, i enguany el 50%, la meitat dels que ens acompanyen, seran dones. Seran dones. Força la presència de la dona a la Setmana Santa de Gandia. Exacte. Recordem que les portadores continuen sent dones. Exactament, sí, les portadores són dones, enguany també. Bueno, estem ja en la recta final. Tot això, dijous sant, estàvem comentant en el moment de les últimes mirades, recordem, arranqueu a les 10 de la nit i vora les 11:30, no? Està previst aquest encontre. Està previst a les 11:30, tot sempre i quan no passi res, perquè com el dijous sant ara és el dia de moda i tot el món vol ser el dijous sant, el centre històric està a tapet. Crec que aprofitar els nostres companys, tot l'equip tècnic, per allà que està allí emitint en directe, no només les últimes mirades, sinó a replegar moments d'algun encontre o alguna el pas d'algun acte processional per la zona del centre, es podrà veure també en aquest directe de demà. I el divendres, després demà, divendres sant, a partir de les 8 del matí, ahir esteu vosaltres també, acompanyant com altres germandats al nostre pare Jesús Nazareno, a les 8, totes les germandats que acompanyen al Nazareno iran des de l'església de Sant Roc i vosaltres amb la vostra imatge, la Nostra Senyora de los Dolores, i siu també a la mateixa hora des de l'església del Palau, no és així? A les 8, Palau, està previst? Sí, sí, és així. Moment important, sí. I el divendres per la nit. Sí, hi ha una xicota de variació en el traçat per una obra que està en el carrer Sant Bernat, que hi ha un andami, per tant, sí, no ens permet passar la Mare de Déu per ahir. Aleshores, prenem el carrer d'abans. Per tant, enguany no arribarem a les Clarisses, girarem abans d'arribar a les Clarisses. Perfecte. Això a partir de les 8 i sireu vosaltres amb la vostra imatge. Bueno, i el divendres per la nit ens veiem, estarem en directe en la processó del Sant Soterrament, que és un moment molt, molt solemne, com diu la processó. Doncs bé, pues arribem al punt final. A mi m'agradaria dir també i convidar a la gent que pot acostar-se a la Dolorosa Museu, que val la pena perquè tens imatges molt boniques, podem explicar el que la gent vulgui, estem ahí per a que vinga tot el món i ho recomano, val la pena. Bueno, la veritat és que hem estat allí alguna que altra vegada i animem a la gent, val la pena acudir, perquè hi ha peces. I sobretot, si van el dijous, poden tindre hasta l'ocasió de veure com vestim a la Mare de Déu, que també és una cosa. El dijous, el divendres, demà i després demà. Perfecte, recordem, on està ubicat el local museu? Sant Rafael 60 està Dolorosa Museu. Vale, hi ha algun enfront del nou local, sí, on estan quasi totes les imatges, hi ha algunes que per volum no caben. Quin és el tram horari que està obert, disponible per a tenir la informació en la web? Sí, estarà, però aquests dies estarà obert de matí i de vesprada. Perfecte. Clara, Joan, moltíssimes gràcies una més per acompanyar-nos, un plaer, i només es queda que disfrutar de la Setmana Santa de Gandia, a peu de carrer o a través de Telesafor. Gràcies a vosaltres per convidar-nos i per la tasca que feu a favor de la Setmana Santa de la ciutat. És un plaer. Moltes gràcies a vosaltres. Posem el punt i seguit. Ara anem a tancar aquest recorregut, ja ens queda la Germandat de la Virgen de la Soledat.
Anem a escoltar a veure l'entrevista que hem tingut que gravar perquè no han pogut vindre, coincidir amb la Real Ilustre Hermandad Nostra Senyora de los Dolores. Així és que hem gravat així, en el mateix hotel RH Bairen, esa xarraeta amb els representants de la Germandat de la Virgen de la Soledad. Ahí està. Virgen del Silencio, Paso de la Soledad. És el nom de la germandat amb la qual tanquem este recorregut per les dues germandats de la Setmana Santa de Gandia. Ja sabem que demà serà el torn de tancar este cicle especial Setmana Santa, sí, en el magazín de Telesafor. Anem a parlar amb les persones que ens acompanyen. Ja són habituals quan arriba esta època de l'any en fer este recorregut, no?, per les germandats de la Setmana Santa de Gandia. Ella és cambrera des del 2020, Esther Moreno. Esther, molt bona vesprada, bones tardes. Un plaer tornar a veure'ns en este raconet del magazín. I el germà major, Vicente Rocher. Vicente, molt bona vesprada. Bona vesprada. Suposo que moltes ganes, els dos i la resta de companys de la germandat, que arribi ja esto. És la recta final, podríem dir, no? Els dies forts de la Setmana Santa. Estàs disfrutant com a cambrera en esta normalitat 100% i ganes de que arribi el que falta? Pues sí que és de veres, perquè ara sí que ja diguem que la normalitat és 100%, sí. I encara que l'any passat ja va ser molt normal, enguany esperem disfrutar i gaudir moltíssim de la situació i de poder fer tots els actes en tota tranquil·litat i poder gaudir de lo que té que vindre, que crec que és molt, molt intens, moltes ganes. Així és. Nosaltres estarem així per a contar-ho, perquè demà dijous sant tenim un directe, divendres sant també el Sant Soterrament, dissabte pel matí en directe tornarem a fer la visita del Sepulcre, diumenge el glorioso encontre, però jo crec que per directes podríem fer-ne molts més, perquè n'hi ha molts moments, i amb vosaltres com a protagonista de la germandat que es prestaria també a fer directes. A mi m'agradaria que fes en directe la Professora del Silenci del dissabte. Professor del Silenci del dissabte, és un moment molt especial. És impressionant, perquè veus tota Gandia fosques, com passa la Mare de Déu, és molt sèria, ningú dona caramelos, van tots molt ben organitzats, i és una professó molt bonica que ens satisfau molt a nosaltres el fer-la. Bueno, a qui corresponda, que dirien en el Hoy por Hoy Gandia de Ràdio Gandia Ser, a veure si pot ser en pròximes edicions de la Setmana Santa. Bueno, ja que estem, ara parlarem del que passarà demà, dijous sant, però ese dissabte sant, anem a parlar d'aquesta processó del silenci, una processó particular, com passa ese dia, i siu del Pati d'Armes, això vol dir que i siu ja al carrer formats. No? Primer fem una oració dins del Pati d'Armes, nosaltres i totes les germandats que ens acompanyen, i ja eixim al carrer formats. Quan serà, a partir de quina hora serà això més o menys? A les 9. A les 9 de la nit és quan arranca la processó. Aquesta processó del silenci. Per cert, que ja des d'abans de la pandèmia, en aquest moment, llums apagades. Llums apagades. Això crea un ambient especial. Ja fa molts anys que estem fent-ho i li dona un ambient, ja t'he dit, molt especial, perquè damunt veure la nostra carrossa il·luminada més en les llums, tota fosques, la gent molt sèria, encara que n'hi hagi alguna alegria per ahir pensant-se que ja ha ressuscitat el nostre Senyor, sí. Però nosaltres encara estem en la professó, però és molt digna. Molt digna. I convideu a la resta de germandats, no?, a participar. Per què obrir portes? És una professó que el que pretenem és que participi tot el món. Que ens acompanya tot el món i que sigui molt significatiu el moment en què es fa, és el moment en què Déu no està amb nosaltres i la Mare de Déu es queda soles. És significatiu que les demà germandats acompanyen i estiguen al costat de la Mare de Déu, fent-li aquesta companyia, fent-li aquest apoio de lo que ha perdut, no? Clar. És molt significativa per això, és molt significativa a més perquè, com deia el germà major, convida a la introspecció, convida al silenci, convida a viure aquest moment en el que el nostre Senyor ja no està amb nosaltres i que estem esperançats en la resurrecció. Jo crec que tot acompanya i, clar, les demà germandats ixen com el divendres sant, en el mateix hora que el divendres sant, i ixen davant de la Mare de Déu, és a dir, no van com a representants, van i sí com a germandat. Tinc que añadir que esta professó, el fet de vindre tots, és perquè no sé quin any vas començar que aquest professor l'organitzava la Junta Major. Clar. I així a la Soledat, i per això la Junta Major convidava a totes les germandats a acompanyar,
jo en persona i els altres anteriors germans majors també hem anat convidant, conforme ha dit Esther, a totes les germandats que vulguin acompanyar-nos. Sí, a més, és l'única en arrencar amb oració comunitària sí. i que conclou amb... En una reflexió. En una reflexió. L'única que arrenca una oració comunitària. No? M'agrada destacar a mi els trets particulars de cadascun dels moments vostres. És especial. Pues sí, nosaltres antes d'aquesta oració la tenim escrita en una estampeta que està la Mare de Déu i darrere està l'oració perquè tot el món pugui rezar-la. Acompanyar-vos en aquests moments tan, tan especials. I ahir també hem de parlar que, clar, en motiu de la pandèmia, la banda vostra es va diluir, es va desfer. S'acaba la gent jove. S'acaba la gent jove. Bueno, fem una crida des d'ací, no? Tal vegada que vulgui formar part. Però és una cofradia molt difícil perquè, com tu saps, nosaltres no donem caramels. Sí. Entonces la gent jove el que li agrada és un poquet més de festa i nosaltres som virgen del silencio. Ah, i sí, entonces només donem caramels el dia de resurrecció. Molts, això sí, eh? Animos. Pues sí. Bueno, però esteu molt ben acompanyats. Sí. Ni més que la banda del Sant Sepulcre d'Oliva. Sí, senyor. D'alt nivell. Sí, senyor. No? L'any passat va ser el primer any, sí. Enguany repeteix i vam firmar contracte en ells per enguany i per l'any que ve. I va fer el director, diu, no firmem més, dic, jo firmo fins que jo estiga. Quan jo no estiga, que cada un que faci el que vulgui. Clar, bueno, anava a treure-ho després, però per a lligar en el que acabes de dir, des del 92 al 96, del 2020 al 2024, 24. Parem de comptar? Lo que diga la salut. Lo que diga la salut. Bueno, sempre està bé, no?, donar el relleu generacional. Sí, sí, sense cap de problema. Al futur. Sense cap de problema. Però tu no tens cap problema a continuar, també. Si la salut acompanya... Muy bien, pot ser. Pot ser, deixem-ho ahí, portes obertes... Sí, senyor. Sense cap... sense xapar-me les mans. Parlàvem abans, n'hi ha actes particulars, després també, per exemple, està el divendres del Sant Soterrament, que ho farem en directe, en Telesafor, que són on participo totes les germandats, està ahí la Junta, organitzats per la Junta Major de Germandats. En aquesta processó del Sant Rosari, que precisament organitza la Junta Major, vosaltres teniu una connexió perfecta, aporteu la imatge de la Verge Soledat, no? És sí. així. És habitual, aquesta prestació, per dir-ho d'alguna manera? Sí, normalment, quan van començar a organitzar este rosari, ens van proposar el que diguera la Mare de Déu de la Soledat. Mm. En un principi van pensar que diguera cada any una Mare de Déu, però pareix que tots s'han tornat darrere, però nosaltres som perseverants i seguim i volem estar el divendres, el dissabte del rosari. El dissabte, la processó del Sant Rosari. Van a rezar-se, bueno, misterios gozosos, però hi ha una novetat. Enguany. Enguany. Misterios dolorosos. Dolorosos. Expliqueu-nos la raó de ser i què suposa, què serà. Nosaltres seguim les ordres que ens manden. I enguany toca misterios dolorosos i per això la nostra Mare de Déu anirà vestida de negre. Ah, de negre, que no anirà de blanc i no. blanc, que és el, no. són els colors habituals, anirà de negre i pues, també és una novetat, algo diferent que aporteu. És diferent enguany. Mm-hmm. Suposa que viure totes aquestes novetats com a cambrera, benvingut siga, no? Benvingut Esther. Siga. És molta responsabilitat, estar més pendent de moltes coses que si no, no estaries, però és molta satisfacció també. I és estar pensant que el que tinc que estar fent és pensar en la Mare de Déu, en que lluïsca tot el que puga lluir, en cada moment que estigui molt adequada al moment de la Setmana Santa que està vivint-se el meu pla és que estigui tot en el seu puesto. És molta responsabilitat, però també molt d'orgull i a mi em fa molt, molt feliç. Ah. Clar, és que realment, jo sempre, no és la primera vegada que vaig a fer-ho, m'agrada aprofitar per a dir el que és la raó de ser d'una cambrera, que és el que acabes de dir, que la Verge estiga com ha d'estar, que estiga lluïdora... I ella és molt meticulosa per tot això. O sea, que bona cambrera, no? Sí, sí, sí. No se li passa ni un detall. La m'acertar. És que aquesta és la raó de ser d'una cambrera. Sí. Tal vegada, no és una crítica, és a dir, que tal vegada, pues, a lo millor, entre tota l'activitat, tal vegada se'ns oblida una miqueta el que és la raó de ser d'una cambrera. L'anterior, la preparació per a les professons, el vestir-la, desvestir-la, canviar-li el traje pel dia de l'encontre,
Són molts detalls que ella, que és molt detallista i molt perfeccionista, ho porta a rajatabla. Ah. Sí. A mi m'agrada que la Mare de Déu estiga com té que estar en cada moment, perquè sí que entenc que treballar al carrer és un motiu de devoció, de la gent té molta devoció a aquesta Mare de Déu. Posar-li tot el que li faci falta per ressaltar la imatge, jo crec que encara mou més la devoció i jo crec que és l'objectiu que tenim que tindre, no? Ah, entonces, sí. És el que procure fer. No perdre el norte que diem, no, en castellà. Molt bien. Cambrera des del 2020, sí. O sigui, cambrera Covid. Que posem esa etiqueta, ara serà 100% amb total normalitat. Però com a anècdota el tinc que dir una cosa. Sí, digues, Vicent. Sa mare va ser de 7 anys camarera de la Soledat. Allà anava jo als orígens. I un any o dos va eixir ella en contra de sa mare que no podia eixir. Ah? Ha sigut substituta. Substituta. Que ja era una senyal. Sí. Ja era una senyal. Ja era un inici. I jo li vaig proposar, dic, si jo eixo germà major, tu seràs la camarera, diu sí. Ah, ho tenies claríssim. Jo sí. Ah. A més, de la família Moreno La Torre, són molts anys dins de l'hermandat. Sí. Tant son pare en pas descanse com sa mare, continuen el germà, José Ignacio. És una família molt, molt vinculada a la Soledat. Ah. Bueno, ahí tenim a José Ignacio Moreno, que està fent-se càrrec de la secció Ser Cofrade en Ràdio Gandia Ser. Sí, senyor. La veritat és que és un plaer sempre parlar amb ell. Està agarrant-li vostè això del micròfon? Jo crec que sí. Radiofònic. Jo crec que sí. El podem posar en plantilla. La veritat és que sí, dona gust, no, per aquesta implicació. Ja de molts anys en la Setmana Santa, perquè per això la Setmana Santa de Gandia ha arribat al nivell, al reconeixement en el que està actualment d'interès turístic nacional, i més que té raó de ser, com a més reconeixements, i suposo que satisfets. L'estat de salut de l'actual de la germana vostra podria millorar en quant a activitat, membres, o esteu, no, esteu pagats? No, normalment no. Normalment, per desgràcia, se moren més que s'apunten, perquè la majoria de la germandat són gent molt major, però enguany hem tingut 6 altes i hem presentat 5 xiquets el dia de la germandat, i tot això pues, mos alegra perquè veiem que no s'acaba. El problema seria que no s'apuntara ningú. Així és. Però si van apuntant-se... A poquet a poquet tot suma. Sí, exacte. I això és important. No, es gota el temps, però no podem acabar sense recordar que demà, dijous sant, torneu a repetir. Això vol dir que va tindre bona... Va ser una bona experiència. Ese encontre, podríem dir, encontre entre la Santa Cena Viviente i la... Encontre o un salut de quan passa la Santa Cena. Nosaltres acostem a la Mare de Déu a la portalà del Palacio i des d'allí dalt li fan una oració a la Mare de Déu. Jesús parla i dirigint-se a sa mare. Oración del amor fraterno. Muy bien. Ese es el moment. Perfecte, això serà a les 9 i poques minuts. 9:10, 9:15. S'agrada perquè la gent ho sàpiga, sí, tot el que hi ha, encara que hi ha una guia processional de butxaca que es va presentar contra el cartell i el, sí, passió, i allà està tot detallat per a seguir-vos, i mai millor dit, amb passió en esta Setmana Santa de Gandia. El que no s'entera és perquè no vol. Perquè no vol, així no és. Moltíssimes gràcies, Vicent Ester, un plaer. Ja ha passat un any des de l'última xerraeta. Sí, senyor. Ara vivim la Setmana Santa i ja en parlarem quan arribi el 2024. De moment, sí, disfrutem una cosa del que tenim per davant. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Un abraç, gràcies. Doncs bé, posem ja amb la Soledat, posem el punt i final. Ja hem visitat, bueno, ens han visitat, millor dit, a este raconet del magasí de Telsafor, així a l'hotel RH Bairén, de la platja de Gandia, les 18 germandats de la Setmana Santa. És un homenatge més que hem volgut fer en este 2023 a totes elles, perquè si Gandia s'ompli de visitants, de turistes que guarden les seues vacances coincidint amb la Setmana Santa de Gandia, això per què és? Per el treball que fan totes les persones, germans, germanes, confrares de les 18 germandats. I nosaltres sempre estarem ací per a fer aquest reconeixement i per a contar alguns dels moments, a veure si podem ampliar aquests directes que ens acaba de comentar Vicent en pròximes edicions. Demà tancarem ja el colofó amb representants de la Junta Major, el regidor delegat de la Setmana Santa a l'Ajuntament de Gandia, i també guardarem un temps del programa a parlar sobre aquest passió, este que tinc ací, a les meues mans. Gràcies per estar ahí i els espero demà puntuals a la cita.